al cel, la nit i amb el sol, la marea. Hola, molt bona tarda. Disculpeu l'endarreriment, però els sistemes de seguretat d'aquestes companyies de streaming fan que de cop i volta em demanin totes les... bueno, on vaig néixer, i quants quilos pesava, si ma mare va tenir punts o no, bueno, unes coses increïbles, i clar, tot això, aquestes preguntes de seguretat han fet que no pogués entrar quan tocava. Tenim ja una convidada meravellosa. Sabeu que teniu el xat per poder fer preguntes del que vulgueu sobre el tema que tocarem. Avui la cosa va de llibres, però de llibres sobre la natura, de com fer difusió i com fer d'alguna manera proselitisme a favor de la natura, molt centrat en el tema de nens, pel que he vist del que ha triat la nostra convidada, i en principi aquí la tenim ja. Ella és la Marta Capdevila, és la bibliotecària de la Biblioteca Tirant lo Blanc a Belianes, haig de dir Belianes perquè jo sóc del Baix Llobregat, de l'Urgell. Ells diuen Belianes, Llanes. Belianes, et sento un àudio molt endarrerit, però normalment els servidors de mica en mica es van ajustant i després al final quedaràs bé i tot. A Belianes passa una cosa molt curiosa durant el mes de maig i l'últim diumenge de maig, i és que fan una marxa per la pau i per la ecologia, d'alguna manera, no? Com se diu, Marta, això? Es diu la Marxa Ecològica i per la Pau. Marxa Aquest ecològica... any, sí, aquest any seria la 37a Marxa Ecològica, és a dir, que fa 37 anys que es fa. Va néixer des de l'agrupament Escolta de Belianes i es va néixer com una jornada, no?, amb aquells anys, no?, per treballar tot el tema de l'ecologia i la pau, que potser ara sí que són conceptes que es treballen molt i són molt comuns, no?, que ens qüestionem certes coses, però que en aquell moment era bastant innovador. I amb el transcurs dels anys s'ha anat modificant i ha anat consolidant-se com una festa tradicional del poble, que ho explicaré més endavant. Val, i llavors aquesta 37a marxa, que no es farà d'alguna manera, però sí que es commemorarà i sí que es faran actes de diferents llocs de cada poble, de cada municipi amb el que va, és una marxa en bicicleta, això s'ha de dir. Es veu Bueno, que... la marxa és amb vehicles no contaminants. ¿Vale? Amb vehicles no contaminants. Exactament, i llavors Vale. normalment la gent l'acostuma a fer en bicicleta, encara que hi ha edicions que la gent les ha fet corrent, amb patins, als seus inicis sobretot la gent també s'adornava les bicicletes. Me'n recordo també quan era petita que hi havia un noi que es va fer una bicicleta que anaves assentat, no? Vull dir, com l'essència és vehicles no contaminants. Llavors es Sí, fan activitats durant tot el mes de maig i la cloenda, diríem, és la marxa com a tal, que és aquest recorregut per diferents pobles amb vehicles no contaminants, que això és l'únic que no es farà aquest any. La resta s'ha fet. els que organitzen aquest assumpte és, evidentment, l'associació que ho fa. Això ve d'un agrupament escolta que va fer aquesta festa, em sembla que va ser Sí, l'any 82 o jo què sé, i s'ha anat... I l'any passat no es va fer, oi? Perquè també pel tema aquest de la Covid, i per això exacte. igualment no heu perdut el compte, igualment esteu a la 37a, però clar, Sí, bueno, no... és que l'any passat vam fer una... És que també estic a l'organització de la Ah, marxa, per això també et puc parlar una mica més ja a nivell intern, vale? Bueno, com els pobles petits són pocs i estem tots una mica tot arreu, no? L'any passat el que es va fer una proposta és de... Espera, que em sembla que entra algú, sí. L'any passat es va... Hola,
Sí, Ja vinc, un moment, això ho hem pactat amb la Marta, de que si entra algun usuari de la biblioteca, ella ens deixa plantats i va a atendre'l com ha de ser. O sigui que... Vale, bueno, jo us explico així ràpidament. L'any passat sí que es va fer una proposta de marxa confinada amb les activitats que nosaltres teníem planificades de fer-les presencialment, doncs vam fer-les a casa, no? Com les vam readaptar per poder-les fer des de casa. Vale? Vam fer un taller de caixes niu, vam fer també una de les propostes és arreglar una de les places del poble, que vam fer un procés participatiu al 2019, llavors, bueno, doncs les primeres intervencions, les propostes van ser des de casa. I després, com a tal, l'últim diumenge de maig, que es fa la bicicletada, en aquell moment les restriccions eren que no es podia sortir del municipi, llavors el que vam fer és que vam buscar dues persones a cada municipi que s'intercanviaven una bandera, no? Diríem, arribar a l'estandard fins a la frontera del pròxim municipi i continuar a l'altre. No? Llavors vam fer una marxa simbòlica amb aquestes persones i vam fer un vídeo que el vam passar per les xarxes i per normalment els que venien vale? A la bicicletada, que normalment unes 500 persones venen. Llavors, en concret aquest any, sí que qui ho organitza l'associació col·labora al camp d'aprenentatge de la Vall de Boí, que és una activitat que fem aquest cap de setmana, que farem un taller d'astronomia solar i el camp d'aprenentatge farem a través de la fotosíntesis de l'oli, farem llum i farem una competició a veure quin oli de Belianes fa més llum. Que som... Sí, sabia que t'agradaria. Som poble productor d'oli i farem aquesta activitat. Als espais naturals de Ponent, també Belianes està situat dintre dels secans Belianes Preixana i des de fa 2 anys ja estem treballant amb ells tot el tema de la flora, la fauna, sobretot la fauna, no? Amb el taller aquest d'astronomia i també el de caixes niu i bueno, són un dels nostres aliats. A veure, vosaltres sou una zona d'especial protector dels Sí. ocells, oi? Sí, part del nostre terme, no tot, però part. I llavors, bueno, els ajuntaments que surten a sota són els pobles per on passa la marxa, que és Belianes, Bellpuig, Arbeca i Vilanova de Bellpuig. Col·labora la Diputació, sí. I a part també ens col·laboren uns productors a cada un d'aquests pobles que donen normalment refrigeri o menjar pels assistents, que és a Bellpuig la Perla, la pastisseria La Perla, a Vilanova de Bellpuig Cal Valls, que és produeixen alimentació ecològica, ens donen sucs ecològics, i a Arbeca, pa de pessic, que ens fan els caramels. I llavors, quan arribem aquí a Belianes, es fa el dinar de cloenda. Això és el dia, com a tal, el diumenge últim de maig. Vale? Després, durant tot el mes de maig, es fan activitats al voltant de l'ecologia i la pau. Des de tallers, conferències, bueno, diferents com accions. Llavors, totes aquestes accions, aquest any s'han dut a terme, s'han pogut fer, però com a tal, el recorregut en bicicleta, perquè estem parlant de moltes persones, hi ha també l'administració pel mig, que hem de demanar permís a trànsit i tal, i això ha sigut lo complicat, no es farà, i tampoc el dinar de cloenda tampoc no es farà. Però sí que llegirem el manifest a cada poble, perquè nosaltres cada any elaborem un manifest i aquest sí que es llegirà a cada poble on normalment passàvem. Vale? Doncs Marta, fes amb aquesta persona que ha vingut, jo explico als nostres espectadors on sou i també ensenyo el llibret aquell que em vas enviar en PDF, el prospecte d'alguna manera, en el que parla de quin és el concepte, quina és la filosofia, i així quan tu tornis ja parlem dels llibres, d'acord? Vale, molt bé. Fins ara. Aquí tenim el prospecte, però jo el que es volia d'alguna manera ensenyar era el tema, aquest manifest que ells tenen sobre el tema de l'ecologia i la pau, no? Que vaig trobar que realment era molt interessant. Hi ha un fragment que us vull llegir que diu cal canviar de sistema, un canvi global. No és senzill ni ràpid, però cal començar a treballar des de casa. Consciència, compromís, lluita i xarxa. Consciència, compromís, lluita i xarxa. Aprofitant el tema de la marxa aquesta per l'ecologia i per la pau, llavors la biblioteca, en aquest cas la Marta, el que fa és muntar una selecció de llibres i de llibres il·lustrats també tant per adults com per infants i per joves, dedicats al tema dels objectius
de desenvolupament sostenible, els ODS. Fixeu-vos aquests objectius, que és una proposta de l'ONU, em sembla que és per l'any 30 és, Marta? O és Em sembla 2030, que oi? sí, però Sí, sí. no t'ho puc assegurar. Mireu, ho amplio una miqueta perquè ho veieu, que és una passada ho ambiciós del projecte. Però clar, com que ara la Marta ens parlarà de diferents llibres, molts d'ells estan d'alguna manera dedicats a un d'aquests 17 apartats que té aquesta proposta d'objectius de desenvolupament sostenible. És fi de la pobresa, fam zero, salut i benestar, una educació de qualitat, el tema de la igualtat de gènere, aigua neta i sanejament, que és una cosa que els que vivim al primer món no sabem el que tenim a vegades. El número 7, l'energia assequible i que no sigui contaminant. El treball decent i el creixement econòmic. Ja comença a ser tan ambiciós que comença a semblar, no sé si és quimèric o utòpic, ja ho direu vosaltres. Indústria, innovació i infraestructura, reducció de les desigualtats. Torno a pensar en el tema de l'utopia o de la quimera. Ciutats i comunitats sostenibles, producció i consum responsables, acció pel clima, vida submarina, vida d'ecosistemes terrestres, pau, justícia i institucions sòlides. I l'última, que també és una de les importants, que és la que pot arribar a fer que alguna cosa d'aquestes s'acompleixi, és aliances per assolir els objectius. Aquesta és el perquè d'aquesta exposició que ara ens farà la Marta sobre els llibres, d'alguna manera, que ella ha preparat. Tinc aquí unes imatges de la biblioteca, com l'ha preparada perquè sigui atractiva. Mireu aquesta fotografia d'un muntatge, d'alguna manera, que és aquell que té ella a darrere de la seva esquena, dins la imatge, tens aquesta, sí, exacte, aquest mateix punt amb els llibres posats d'una manera molt atractiva. I després hi ha una taula que és aquesta, que també d'alguna manera ens dona una idea per fer llaminer d'alguna manera aquest tema dels 17 punts dels ODS. El que també no us sorprengui, perquè sabeu que jo faig aquest tipus d'emissions per poder fer servir i només fer servir la llengua catalana, que molts dels llibres que veurem són en castellà, perquè segurament que en aquest cas es prima més el contingut que no pas i la forma, però no pas la llengua, perquè s'han triat per la importància que té el tema, de què va, no? Aleshores, bé, som tot orelles, senyora Marta Capdevila. Bueno, si acaso us aniré dient, a veure, per objectiu, no una mica, per damunt sí que hi ha una mica de tot, saps? He intentat fer com per adults i per infants, i a còmic també, vull dir, està tot una mica barrejat, però sí que he preparat, si m'ho pots deixar així, millor, que així aniré veient cada objectiu, perquè no me'l sé exactament de memòria. Bueno, com has dit, m'ho has explicat molt bé, Jaume, tot el tema dels ODS i donar sortit a aquesta iniciativa, és això. Nosaltres, dintre de la biblioteca, tenim un centre d'interès, que és una sèrie de llibres que hem seleccionat que tenen a veure amb l'ecologia i la pau, perquè creiem que són dos temes molt importants i que, per sort, a la literatura, sobretot a la literatura infantil, cada vegada hi trobem més documents, no? Llavors, cada any fem un aparador per la marxa ecològica i aquest any hem dit fem una mica diferent i ho relacionem amb els objectius de desenvolupament sostenible, no? Llavors, per això li hem donat una mica aquest gir, no? I no només és ecologia i pau, sinó una mica
mica en general, que, bueno, que tot acabi a la pau i a l'ecologia, no? Vull dir, és això, depèn de cada llibre, tu pots treballar amb una cosa o l'altra, no? Nosaltres el volem destacar per un tema i d'altra gent pues, el destacarà per un altre. Vale? Sí? Sí, senyora. Vale. No. Vaig bé o no vaig bé? Ara, Comença? Ara, sí, jo, de veritat, a partir d'aquí, és el teu terreny. Jo et posaré, si en cas, espera un segon, que el que faré serà posar... Bueno, hi ha moments en què el canviaré al primer pla, perquè així es vegi millor el llibre, com ara, per Vale. exemple. Vale, bueno, sí, el tema dels objectius, ja em aniré girant per veure, per exemple, Sí, aquest, el sí. mateix mar... Anem per feina, eh? Sí, Vinga, va. El mateix mar i el mateix, i el mateix mar, la mateixa sal. Aquest llibre jo l'he relacionat amb l'objectiu 1, però, que és el de pobresa. El sí. de... I de la pobresa, no és? L'1? Sí, és el de la pobresa. És que no ho veig des d'aquí. Vale? Perdona. Bueno, és la història, és una història que ara el podríem... És molt, molt actual, per desgràcia. No? El mar Mediterrani sempre el tindrem de notícia, no? I és la vida de com aquest mar que els uneix amb aquests dos infants, un és del Marroc o d'Àfrica, diríem, i l'altre és d'Europa, no? Quina diferència, no? Comparteixen el mar però tenen completament dos vides diferents, no? Per aquest nen l'Omar és tristesa perquè és on va morir son pare, volent anar cap a Europa, i per la nena pues, és un lloc d'esbarjo i de gaudi, no? Diríem, llavors, bueno, la diferència, no? Que hi podem treballar aquest tema. Ens agradaríem, si vols, el de fam 0, no n'he col·leccionat cap, no, ens agradaríem a igualtat de gènere. Igualtat vale, de gènere. Igualtat de gènere, Sí. que és el número 5. El 5, vale. Sí. Bueno, aniré saltant, perquè com els Sí. tinc una mica Cap desordenats, problema. que és aquest, Mujeres y Hombres, Las Mujeres y los Hombres, que és una reedició de l'editorial Mediavaca, que és una reedició, l'original és de l'any 78, vale? Llavors, bueno, per desgràcia, és actual aquest llibre, i a través de les il·lustracions i el contingut pues, es treballa totes les diferències entre A més- homes i dones. Per exemple, aquesta il·lustració que us he preparat, vale? Una mica, ara no sé si es veu o no, perquè va una mica enrederida, així. Vale? Sí que Bueno, es veurà, només sí. visualment, Mira-la. vale, visualment pues aquí ja podem veure les diferències, no? Entre homes i dones, que molts tenen a veure amb l'educació, bueno, podem treballar els rols, és un llibre realment, és això, el que impressiona, i crec jo sobretot, és l'any en què es va publicar, no? De que encara continuem bastant iguals. Sí, El però Marta, has vist la portada? La portada d'aquest llibre és Sí. trencadora, d'alguna manera, molt provocadora, amb un senyor amb barba, amb faldilla, i una senyora amb cabell, que s'identifica pel cabell llarg, que va vestida amb americana i corbata, no? O sigui, realment, Sí. ja només amb això ja comences a plantejar de què va aquest llibre, no? Gràcies, Sí, gràcies. bueno, hi ha una col·lecció que hi ha totes aquestes edicions que la veritat totes són del mateix any i reeditades ara per l'editorial, i val la pena, valen molt la pena totes tots els llibres de la col·lecció. Vull dir, són uns llibres que pots treballar moltes coses. Ens n'anem al d'educació, el de l'educació, igual per tothom, no? No sé exactament com es diu. Sí, el número 4, educació de qualitat. Educació de qualitat, bueno, una història, el camí a l'escola, que ja la coneixem, no? Pues és la història El real. camí a l'escola. Sí, és una història que s'ha conegut bastant pel documental, no? Però bueno, també al format llibre, que és la història real de diferents nens de diferents llocs del món, tot el que hem de fer per arribar a l'escola, no? I, bueno, una mica també es pot treballar, no? Sobretot amb els nens d'aquí, que ho tenen com molt tot donat, no? Per sort, doncs, bueno, veure les diferències i una mica també valorar el que tenim, no? Llavors, No, ens n'anem, si... A veure, és Sí, que no digue'm. només és valorar el que tenim, jo crec que és el saber que no ets, que hi ha moltes altres històries al món, d'alguna manera, que no ets només tu sol, no? Sí. I realment em trobo molt interessant. Perdona, segueix. És el que...
És el que et dic, vull dir, jo et dic per uns temes, però n'hi ha per molts altres. Per exemple, m'he saltat el de Fam Zero, que en tinc algun, el Salut i Benestar també, saps? Vull dir, és que no acabaríem mai, N'hi ha molts, però vull dir que això, cada llibre jo l'he seleccionat per aquest punt, però es poden treballar moltes altres coses i és el bo de la literatura i de la literatura infantil, no?, de l'actualitat, no?, que Sí, també sí, sí, sí. trobem moltes coses potents. Vale, llavors, si vols, ens n'anem al de... és que no els veig, el nom. Ho tinc allà, No, no, mira, perdona, mira. El de Igualtats per tothom. Igualtat per a tothom. Reducció de les desigualtats, sí? El Sí, és el número número 10, 10. El número 10. vale? Mhm. El caçó del Gerard, que també és molt conegut. El caçó El d'en caçó Gerard. d'en Gerard, sí, Ai, que és un coi. nen que té un caçó, vale? Que Sí, que el porta podríem dir la arrossegant. motxilla, Mhm. és la nostra motxilla, i bueno, les dificultats que té amb els altres nens, perquè té la motxilla, però després com es reverteix i com aquesta motxilla, que és un caçó, com li podem treure les potencialitats. Està molt bé per treballar aquest tema. Vale? Llavors, tenim el de l'aigua, límpia i sana, que també, bueno, no els tinc aquí exactament, bueno, ens n'anirem, si cas, cap al de... El L'aigua 8? neta i sanejament, vols Sí, dir, no no? el tinc aquí. Anem al 8 i després em vaig a buscar més, si vols, Val. vale? El treball El 8, decent, el 8, el treball decent i creixement econòmic. exacte, tinc capital, Ostres, el que treball decent, és que, de veritat, uh, quina traducció o quina s'ha fet realment una meravella a parlar de treball decent, no? Allò de treball sí. digne, està molt bé. I què passa? Que és una adaptació del Capital o no? Bueno, no, és un llibre que t'explica què és el capital a través d'il·lustracions. Ah, val. I, i T'explica què és el capitalisme. el capital, sí, està molt bé perquè és per totes les edats, jo diria, i a part que les il·lustracions diuen molt i, i no cal text, no? I és un material que et pot ajudar a explicar el que és el capital i el capitalisme. I Vale. clar, això pot passar que un nen ho llegeixi i després no pugui dormir. Bueno, jo crec que és part del tema de conscienciar i treballar amb els infants pues, des de la seva realitat conceptes importants de la vida. Vull dir, els infants no podem pretendre que els de 8 anys tinguin consciència o que tinguin capacitat crítica, la tenen des de que són petits. I nosaltres la podem anar pues, treballant i ajudant no? a treballar, sobretot, no? Sense Sí, sí. induir res i sense inculcar, simplement com donar-los les eines perquè ells pel seu capet vagin pensant. I nosaltres des de la biblioteca ho tenim molt clar, això, i el que intentem és comprar llibres que els ajudin a això i que tinguin, no? Pues quina inquietud tens? El capital? Pues emporta't aquest llibre a casa i treballa. Una mica el que volem, no? Després ens n'anem el retorn de la muntanya, que és del Gramsci, és una adaptació d'una de les cartes que On, enviava a la seva dona des de la presó, on vale? és això? Llavors, Quin és a quin punt? l'autor, Antonio Gramsci, l'he ficat al mateix, aquest també, Ah, val, val, val. Del treball... perquè, Clar, bueno, clar, si és del Gramsci ha de ser de la mateixa corda. Sí, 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 perdona. exacte, llavors, bueno, és la història, ella envia cartes a la seva dona i a través d'aquestes cartes explicava contes als seus fills i, bueno, és una adaptació d'una d'aquestes cartes, vale, que al final està la verdadera i, bueno, és una mica com la història no? De que tots necessitem de tots i que tots ens ho hem de cuidar, no? És un nen que vol llet, però la vaca no en té, la cabra no en té, però la cabra per tindre llet ha de tindre herba i la herba per tindre tal ha de tindre... No? És com la cadena Ah, de que ens fa moure, però està molt bé per l'autor i que també et permet i treballar com com se diu moltes el llibre? coses, no? Com se diu el llibre? El retorn de la muntanya i la muntanya, el retorn i la muntanya, és una El adaptació, retorn i la de la carta. muntanya. Vale? Carambes, que maco. Sí, sí, són molt xulos. És que n'hi ha molts, no acabaríem mai. Ara ens anem al d'alimentació. El d'alimentació de No fam... me'l sé. El de fam zero. Fam zero, n'hi ha un altre de... A veure... Vida Producció i i el 15. consum. Perdó, la 15. Producció consum o el 15 també podria ser, que és Ahà. aquest el meu hort,
que Boi. n'hi ha dues versions, i aquest i el de les fruites, que és, bueno, aquest ens pot ajudar molt a les escoles, sobretot que tenen hort, o quan volem treballar amb els infants el tema de l'hort, perquè és molt educatiu, no? I ens explica pues, totes les potencialitats de cada un dels aliments, com s'ha de cuidar un hort, no? Però, bueno, és aquesta vessant educativa de l'acció de cultivar, no? I, bueno, podria ser també, podria estar relacionat amb algú, no? De fam zero, és el que et dic, que n'hi ha molts que tindrien una relació amb d'altres. La de Casas del Mundo, que estaria relacionat amb el número 9, ¿vale? Indústria, innovació i infraestructura. Sí, perquè és un de cases del món, infraestructura. Llavors és una edició molt xula que A t'ensenya veure. pues, les diferents cases. A Rússia, com són, llavors obres i les veus per dintre, ¿vale? A Ostres! Senegal, i bueno, és per treballar, també pots treballar tot el tema de la interculturalitat, realitats, però bueno, també infraestructura, no? Vull dir Ostres, que és com allò... això té una continuació d'aquella del camí de l'escola, no? sí, podria ser perfectament, saps? Ah. El format és molt xulo perquè s'obre i després, bueno, és horitzontal i, bueno, llavors a cada una de les hi ha la informació i després l'obres. I a la casa per fora i per dins. És que són els formats, també a vegades, dels contes, com estan presentats, el que impressiona. Oh, és que jo Ens jugaria. n'aniríem... Jo jo jugaria amb ells, eh? Jo ja veig posant-hi retalls allà de nines o jo què sé. Molt bé. Aquí també aquest seria amb indústria. Miro enrere perquè és que vaig mirant els números, eh? Ah, Perquè aquest és off, que és una meravella. la indústria aquesta, que seria el número Sí, 9, també. també podríem ficar el número 9, que és, bueno, és un àlbum il·lustrat que no té text, i, bueno, és la història d'un nen que troba, pues, un nen-nena, no sé, està molt ben definit el sexe, que troba al camí una ximeneia molt gran, i llavors entra a veure què és a dintre la ximeneia, no? I es dona a entendre que és una... Espera, que no sé si es veu. Ara. Es dona a entendre que és una central nuclear abandonada, no? I, bueno, Però una és una història... tèrmica. Semblaria una Sí, tèrmica, eh? sí. És molt xula, la veritat, eh? Llavors, si voleu, ja ens n'aniríem I com se diu el llibre? Off? Off. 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 És una meravella, aquest, eh? Només us explico això perquè us explico per damunt, perquè després us aneu a buscar a la biblioteca, els agafeu en préstec i els treballeu a casa o els compreu, que també han de donar vida. Salvem-los, que aquest podria estar relacionat amb el 14, a la vida submarina, Vida ¿vale? submarina. I aquest és una editorial molt... Ah, no, aquest és el Cruïlla. Bueno, eh, ens diu pues, diferents espècies que estan en perill d'extinció, no? I el xulo és que ens diu, pues, bueno, per exemple, una, la tonyina, d'aleta blava, està en perill d'extinció. Per què? Pues perquè és un aliment que agrada molt als humans, la reproducció que fa molt poques cries, l'animal, llavors, bueno, és molt car la seva carn i, bueno, tota la indústria que les mata per la venda i el consum, i llavors, bueno, et dona com orientacions en quin estat s'està, en perill d'extinció, les amenaces que es té, no? I per cada un, a part que les il·lustracions són maquíssimes, la presentació, pues et dona com una informació supervaluosa i què podem fer, no? Perquè això no passi. I després, al final, també tenim una llista de diferents espècies que també estan en perill, no? Que totes no surten, no? Un llistat. Però, bueno, el nom ja ho diu tot, salvem-los, no? Quina realitat hi ha i què podem fer nosaltres. El 16, el de pau i justícia, que és el que tenim més, i més que pau i justícia potser són conceptes de conflicte, no? Tenim bastants llibres nosaltres a la biblioteca que s'han produït també en els últims anys sobre el tema dels refugiats, tots són meravellosos, no? Perquè també és una realitat que ens està tocant, per desgràcia, no? De molt a prop. Llavors, en tinc de més actuals, no? D'històries reals en aquest moment. Ara, aquest, per exemple, és de quan nosaltres vam ser refugiats, no? I quan a la Guerra Civil un barco ple de nens espanyols se'n va anar cap a Mèxic perquè els seus pares eren republicans, els pares es van quedar a Espanya i els nens van marxar sols. I, bueno, lo dur d'aquesta història és que és real.
no? I és impactant, vull dir, ara et diguessis una sèrie de nens que agafen, els deixes en un barco, se'n van a un altre país, no? Pues és aquesta la història d'aquest barco mexiquè, que es diu així, el barco. La veritat que és impressionant aquest conte. I després l'enemic, que és un clàssic, Ah, l'enemic. l'enemic és un clàssic també per treballar concepte de pau i, bueno, parla de dos personatges que es fan la guerra un a l'altre, però a la final cap dels dos sap per què, perquè m'ho li han dit que l'altre, que no sé què, no sé quantos, i bueno, com es pot crear un conflicte des de l'absurditat aquesta, no? I bueno, treballa també el concepte que podem fer, no? Quines opcions hi ha i l'absurditat de la guerra, la veritat, vull dir, no? Podria ser una de les conclusions. I em sembla que ja no te'n tinc cap més. Bueno, clar, n'hi ha molts altres, però Sí, t'he sí, sí. ensenyat aquests com més destacats. Oh, però està molt bé, està molt bé. Perdona, Marta, tu també ets mestra? No, Perquè realment sembla, hi ha una mena d'empatia brutal amb aquests possibles usuaris, d'alguna manera, que no són els prescriptors. Si parles dels usuaris però no parles dels prescriptors que poden ser també els pares, no? Que són els que us sí, van a buscar, bueno, no? el tema de l'educació m'agrada bastant, i sempre he estat relacionada amb temes educatius, però no ho soc oficialment, diríem, no? Més aviat amb espais no formals, he exercit com d'educació una mica. Mhm. Bé, No, tu però havies de... bueno, és el concepte aquest, no? Bueno, de que un conte que et pot aportar, no? A part d'aquest espai de compartir amb el teu fill, també aquest espai per no, treballar temes, els pots treballar a les biblioteques, ho fem també a través dels clubs de lectura, a casa també es pot fer, no? Amb l'acompanyament lector del teu fill i també es pot fer a l'escola, no? I és una de les meravelles, i a part d'això sempre ho dic, no em cansaré. Actualment, per sort, tenim una oferta editorial molt potent de literatura infantil que es basa en aquest concepte que els nens som subjectes de dret, no són objectes que els hem, no? No? Que tenen capacitat crítica, això, no? Vull dir que, i llavors, clar, també el contingut literari que està sortint són en base a aquest tipus d'infància que creiem, no? No és aquesta infància submisa, tal, tonta, no? Que a vegades es pensa, sinó tot el contrari. Llavors, ara s'està produint molt en aquest sentit i això, la veritat, contribuirà molt socialment. Home, forma part jo fa cosa de 4 anys em van regalar una petita alzina i clar, depenent dels nutrients que li dones, ella es va desenvolupant d'una manera o d'una altra. I a més, tu gairebé ho veus, que si li dones bones vitamines, no? O bons minerals i tal, o a vegades una mica de guano, doncs l'alzina està molt contenta, no? I realment estàs parlant d'això, no? D'aquesta mena d'aquest adob, no? Que fa que aquesta formació funcioni. A més, us heu fixat, la Marta, a veure, ella treballa pel servei de biblioteques de la xarxa de biblioteques de la Generalitat de Catalunya. Aleshores, però és que és una militant, no? Jo trobo que és una militant gairebé que mataria per, per poder que tot el que ella desitja es convertís en realitat i realment fa molta il·lusió sentir parlar una persona d'aquesta manera tan apassionada per aquesta cosa tan sensible que toca, que per una banda és la literatura, els llibres, el paper, però per altra banda són els usuaris, no? Els nens i les nenes i els pares. Realment felicito, realment Moltes gràcies. moltes felicitats perquè ha estat un xollo tenir-te aquí amb nosaltres. Jo sé que havies de marxar a 2 quarts i ja gairebé són les 8, però tu m'has promès un secret i jo també tinc un secret, jo tinc una petició per fer-te, o sigui que llavors explica'ns quin és el secret d'aquesta biblioteca tan increïble i no sé, tu mateixa, tu ets la No, guionista, tu ets la no, guionista. no,
no és un secret, però sé que és una història que t'agradarà, no? Ens coneixem molt poc, però segur que t'agradarà. No, que aquesta biblioteca sí que sorprèn que en un poble de 500 habitants pues, tinguem biblioteca i la veritat que és un gran privilegi, formen part del sistema i la gestió és municipal, Perdona, no? perdona, perdona, és que no és una biblioteca, és que quan la veus depèn de quin punt de vista, i després segur que la Marta ens l'ensenya, és que podries estar ben bé a la biblioteca, a la central de Barcelona, podries estar ben bé Sí, és a... molt xula perquè és molt acollidora, tothom diu això, Però, no? Sobretot perquè, bueno, com veieu, està feta de, bueno, és l'edifici de l'Ajuntament, que és de pedra, i quan es va fer la remodelació pues, es va conservar els materials autòctons, no? Una cosa sí que és, aquesta biblioteca té uns 43 anys, totes les administracions locals que han passat pues, han apostat per amb ella, i en un poble de 500 habitants, pues, la veritat que és una part important del seu pressupost, no? I això s'ha de dir. Igualment també formem part de la xarxa del sistema de lectura pública i també la Generalitat pues, ens aporta, no? Vull dir que entre una mica tots anem fent i la veritat que és important, no? Jo dic que una de les característiques que difereix la nostra biblioteca és, per exemple, no? És com molt visual, jo tinc un usuari que arriba amb el tractor, para el tractor a la plaça, puja, agafa el llibre, marxa i engega el tractor i se'n va cap a casa, no? Aquesta és la identitat de la nostra biblioteca. però és que Això t'ha agradat, eh? això és un clip de vídeo, Marta? Això Sí, és, aquí, això resumeix una part de la identitat i l'altra identitat és la infantil i familiar que tenim pues, un públic molt potent que ens acompanya, no? Llavors, amb aquest procés de remodelació que et dic, la biblioteca era un galliner. Vale? I van convertir el galliner en una biblioteca gràcies a l'acompanyament d'un arquitecte del poble, el Daniel Gelabert, que va ser un dels impulsors que va creure que en un poble petit, que a pagès necessitàvem biblioteques, no? I des de llavors l'hem tingut, no? I amb una visió, no? Podríem dir visionària o sí, no? Donant l'importància a la cultura. Ell va acompanyar amb tot el disseny arquitectònic i la gent del poble, a jove, va participar amb la seva remodelació. Vale? Què vol dir això? Pues que les taules es van fer de fusta, les van fer els fusters del poble, les estanteries són de ferro, les van fer els ferrers del poble, els nens van ajudar a netejar, les dones van fer els coixins, va ser un treball col·lectiu de tota la gent del poble. I aquest sentit de pertinença encara el tenim ara. Com la gent va contribuir i se la va fer seva, també ara se la fa seva pel seu ús, no? Llavors, bueno, és una de les coses que trobem que és molt xula. En aquells moments pues, l'Ajuntament només va pagar els materials i tothom va ficar la seva perquè tothom volia un accés a la cultura, no? I poder formar part del engranatge aquest de l'accés gratuït a la cultura. I llavors, bueno, és una història com molt xula que no tothom pot dir que la té, no? Sobretot a Barcelona, a les capitals, que per sort les biblioteques pues, es construïssin amb pressupost municipal i a lo grande, pues aquí va ser a lo col·lectiu, a poquet, i amb la veritat que molt èxit, i la biblioteca, pels anys que fa que existeix, pues, els seus espais s'adapten molt, no? Vull dir, les biblioteques s'han anat transformant. Abans pues, era el temple del silenci, ara són espais molt dinàmics, no? I aquesta biblioteca tenim la sort que s'adapta a tot el que fem, no? En tot aquest temps s'ha anat adaptant, no? Vull dir que aquesta visió visionària encara la tenim ara, no? Després de 42 anys. vaja, però això vol dir que tu quan més o menys vas néixer va ser quan un galliner es va convertir en una biblioteca, La no? biblioteca. La biblioteca té l'edat de mon germà, per això me'n recordo. Que bo, que bo, que bo, que bo. Sí, sí. I bueno, jo tota la vida vaig vindre aquí a la biblioteca de petits, no? Vull dir que a l'hivern és l'únic que hi ha al poble. A l'estiu o al bon temps sí que hi ha tot el camp per recórrer, però quan ets infant l'únic que teníem era la biblioteca, no? Ara quan la Marta marxi, Sí? us ensenyaré a on cau aquest poble i veureu tots els, tot el, és una plana, És una plana supergran de secà, brutal, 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 i a més tinc moltes ganes d'anar perquè hi deuen haver
això, abans parlàvem del tema dels ocells, o sigui que pot ser una passada, eh? Marta, va, que has de marxar. Sí, estàs invitat, eh? Estàs invitat com vulgui, tothom que ens escolti estan invitats a vindre al poble. Oh, quina cosa, quina cosa. Home, és que, a veure, jo crec que la gent de l'Ajuntament s'ho haurà de pensar amb tu, perquè a més t'hauran de posar dins de l'equip de comunicació i després dins de l'equip de relacions públiques i després, tu ja estàs a festes i festejos, no? Bueno, clar, ara descobrirem que ets l'alcaldessa o no? No, no, No. no, a mi em deixeu a la biblioteca que estic molt bé. Doncs escolta'm, m'has promès que m'ensenyaràs la resta del galliner, que ens ensenyaràs la resta del galliner. Una part, us ensenyaré una part que és la que es veu des d'aquí sí, baix, que a dalt és més gran. a més teniu un pis més amunt, oi? Teniu un pis Té més 200 i amunt. pico metres quadrats, Mare tota la meva, biblioteca. Té un pis més amunt i després cap al cantó també creix. mare meva. A veure com és. Però si volen, si la gent vol revisar o vol revisar tu el xafarder, també tenim la web de l'Ajuntament, que hi ha una pestanya de biblioteca i allà hi ha fotos dels espais. Vale? Però jo ara et faré Una panoràmica. una panoràmica I ara del que és fes-la la a poc a biblioteca. poc, fes-la a poc a poc, perquè és que jo la veig molt, hi ha molt d'endarreriment de la imatge i Vale. això és si no sé si s'ha vist, però jo el que he vist és que és el contraplà del que estàvem veient fins al moment. O sigui, si tornes Sí, enrere, Marta, si tornes enrere, això, has d'anar lenta, Vai. si no els codificadors no fan la feina bé. Imagina't, no sé, deu tocar a 600 llibres per habitant del poble, gairebé, eh? O sigui, tinguem-ho en compte. Mirem unes finestres i unes pedres meravelloses. Està fent un slow motion increïble perquè es pugui fer tot, es pugui veure tot. Mare meva, quina meravella, eh? Quina meravella. De veritat, que aquest diumenge, llàstima que no es fa el dinar de la marxa aquesta per la pau i per l'ecologia. Mira com torna. Mare meva, quina cosa, quin xollo. Bé, no, escolteu, de veritat. T'he de deixar, Jaume. Mana? T'he de deixar. Clar, lògic. Mira, ja són les 8 en punt. Ei, moltíssimes gràcies, Marta. De veritat, moltíssimes A gràcies. tu, eh? Per qualsevol cosa ja saps, aquí estem, eh? Moltes gràcies. Adéu. Adeu. Estem parlant de Belianes, Lleida, codis postal 25266, i és aquest triangle, aquestes 600 persones viuen en aquest triangle, i si anem una mica enrere, veurem que és una fragmentació de camps i camps, una divisió de mini espais on es pot gaudir d'aquest territori, zona d'especial protector pels ocells, d'especial protecció. Ja comencem a trobar llocs que potser us sonen més, com per exemple aquí a dalt, després d'aquest massís muntanyenc, bueno, després d'aquest tros hi ha Mollerussa, aquí, no sé si exactament, aquí està Mollerussa, aquí és Lleida ja directament, les Borges Blanques, i aquí on està marcat amb la geolocalització tenim aquí Belianes, l'Albagés, Vimbodí, la vall de Vinaixa, i ja, si anem més enrere, ja comencem a veure el Mediterrani. Això
es comença a identificar ja quina és la costa per una banda de Tarragona, cap aquí seria el Penedès, i aquí on hi ha aquests cors d'alguna manera és on visc jo, a Sant Boi de Llobregat. Hem estat a la comarca de l'Urgell i jo visc al carrer de l'Urgell de Sant Boi de Llobregat. Demà parlarem de l'emergència climàtica. Diu, arran d'un article que vaig llegir al diari Ara, ja us ho vaig explicar, no hi ha vacuna contra l'emergència climàtica. Tindrem aquí un dels seus autors i també podem parlar d'una xarxa amb la que ell també milita sobre la conservació de la natura i la importància que té cara a la nostra vida. Doncs vinga, fins demà, moltes gràcies i us deixo amb la promo de continuïtat i adeu!